Avui estem aquí amb el cronista de novel·la, Pau Herrero, per presentar el 16è concurs de cançons de la Mona, que es va inaugurar el 2000, l'any 2000, m'estava comentant en punt. I des de llavors s'han presentat cada any les cançons tradicionals de la Mona de novel·la. És una convocatòria oberta a totes les persones que vulguin participar. Les cançons han d'estar escrites en valencià, que és l'idioma vehicular d'aquest tipus de cançons populars d'aquí de novel·la. És una convocatòria que està oberta també a les escoles, a les associacions, a banda de cada persona particular que de manera individual vulgui presentar-se. Jo crec que qui millor pot parlar d'aquest concurs i amb tot el carinyo que fa tot és Pau Herrero. I sense més, li dóna pas. Sí que m'agradaria convidar a totes les persones que estiguin interessades en participar, que tenen fins al dia 22 per presentar els treballs, les cançons que obtenen a concurs aquí en el Centre Cultural Gómez Tortosa o en la Casa de la Cultura. I el premi es donarà el dia 25 de febrer, també. Convidar a tots a participar i sense més, li dóna pas a Pau. Moltes gràcies, Mado. Bueno, hem arribat a 16 anys fent el concurs de cançons de Mona. Concurs de cançons de Mona, que fa 16 anys que ha començat, no està mal. Però hem de dir que les cançons de Mona van començar en novel·la en l'any 1928, després d'ahir, que tampoc està mal. Són 72, 88 anys. 88 anys. I es va començar Pasqual García Martínez. I què són les cançons de Mona? Les cançons de Mona, doncs, senzillament una cançó que agarreu, que sentiu en la tele, que voraneu, per exemple, un concert i sentiu i vos agrada, vos encanta, vos, no sé, vos apassiona. Per aquesta música que hi ha, l'únic que heu de fer és sacar la lletra i posar una de vosaltres. Això és una cançó de Mona. Una cançó de Mona és una música que estigui a l'actualitat o que vos agrada, que també pot ser una música clàssica, per exemple, inclús de sarsuela o d'òpera, una part d'elles, i entonces posar-li a vosaltres la lletra. De quina manera? Doncs escolta, anem a veure què podíem fer, esto, l'altre, més allà. Sempre les cançons de Mona és un dia que, com sabeu, el dia de la Mona, aquí en novel·la de Night 2, que és la primera Mona, el dilluns de Pasqua, i després és Sant Vicent, que és la segona Mona que tenim. Es partia estones perquè abans la gent no havia cotxe, i se n'anaven a peu o en carros i coses a les casetes de camp més propetes. Hi havia una sèrie de parties que eren els pares, les mares, els amics, els coneguts, els cunyats, els abuelos. Hi havia, potser, 100 persones que se n'anaven a passar el dia a l'horta, a una caseta. El que no en tenia, se n'anaven al castell. O se n'anaven, per exemple, a la Xiritxola, al Maimó, al Cid, en fi, per exemple, per ajuntar-se tots i fer-se una arrossa, una bona paella d'arròs en harmonia tot aquest dia. I entonces allí se ballava, després se feien una sèrie de jocs que s'han perdut avui en dia, perquè, clar, tantes coses que hi ha que fer, doncs s'han perdut, però s'ajuntava la gent entonces per jugar a píndola, per jugar al roble, la bola i 40 coses. I entonces, mentre anaven des de Novelda al lloc on anaven a dinar i passar el dia, anaven cantant eixa cançó. Eixa cançó que se li va ocorrir una volta a Pasqual, que diu ell que es va sentir en ells, ja no ni siquiera existís tradició ni memòria d'això, i entonces resulta que cada any tot el món esperava la cançó de la Mona de Pasqual. I Pasqual era una persona que, escolta, ja t'ho dic, tenia moltíssima imaginació, un dels grans poetes de novel·la, del qual té un dels millors llibres de poesia, en té tres editats, que s'ha fet en novel·la, que és Pasqual García, la poesia d'un poble, en els quals estan recollides totes les cançons de Mona, a més de tots els versos que ell feia. Pasquintos, quan se n'anaven a la mili. Pasqual, fem-vos una cançoneta, pastor. Li feia una cançoneta. Després, versos. 40 coses que hi ha. I pensaments que tenia. Com, per exemple, en té tants, com, per exemple, un d'ells que a mi m'encanta, que era el següent, diu... Bueno, era igual, fui tan feliz aquel día y gocé de dicha tanta que me vaig a l'enseguida a comprar la loteria a María la Quebranta, que pagant redi me fia. María la Quebranta era una persona que tenia un carrer de novel·la de que se venia de tot davant del cine del María Guerrero. I era una dona que, escolta, que venia tramussos, pepites, cacauets i totes aquestes coses. I de passo, venia a loteria, igual que avui en dia. Avui en dia la gent, escolta, sabeu que hi ha molta gent que va venent recibos de loteria i després li posen un euro o dos més. Doncs Maria de Cabranta feia el mateix. I aquell se va sentir aquest dia tan gojós i poder gastar-se aquests diners que se'n van a comprar loteria. Bé, això és el que n'hi ha. Què passa que després van passant els temps, van canviant els costums, la gent se'n va en cotxe, després se'n van a la platja, se'n van aquí i allà, i ja a peu no va ningú, no? Entonces, és una cosa que era una cerebro popular, una cosa que tenien de molt de tant de temps, doncs era interessant que entrara, perquè a part de Pasqual, vos he de dir que també molta gent va cultivar aquest tipus de coses.
com per exemple Pepe Vidal. Pepe Vidal té una que és el Cacherulet, que una de les grans orquestes de novel·la, de què ja parlarem en el seu dia d'elles, escolta en el restaurant d'Àrsena, que abans també en Alacant feien ball i tot, doncs s'ajuntaven per la nit i durant 3 o 4 anys ells van estar tocant totes les nits. I veien entrar uno de novel·la i entonces li tocaven una de les cançons de novel·la, que era la de Pepe Vidal, que seria el Cacherulet. Saps? Bé, molt bé. En aquestes coses vull dir que ha tingut molta influència la cançó de la Mona en tots els aspectes, però al caure i es canviar els costums, doncs naturalment entonces les coses canvien. I entonces van pensar, per què no ressuscitem això, que és una cosa bonica. Això d'agarrar unes cançons i canviar-li la lletra a la part que ens agrada, una lletra festiva, normalment, com sempre, deu de ser, i fer-la. I pues, ja, vam començar justament en el 2000 i ja està, són 16. Sí que han hagut molt, tenim una relació important, tan important de 16 cançons sense comptes anteriors que se podria fer, pues, no sé, 3 dies de festival de cançons de Mona. Des del primer ara estàs de ara, fiquem-nos si podíem fer una sèrie d'esperetes, 2 o 3 horetes cada dia, i rememorant i coneixent les cançons de Mona, de Pasqual i d'altres compositors. Però a partir del 2000 en punt, pues, si són 16, jo calcule que són 13 autors que han conegut naus, a part de primer premis, a part dels exèrcits que també, que a 3 pràcticament són 39, és que llevarem. És important, des de l'ego, que aquest acervo cultural continuï en novel·la detenint-lo i fent-se i participant en una cosa tan popular i de tal raigambre que seria importantíssima, des de l'ego, que continuarem. Per això vos convido a tots, tant associacions com a particulars i demés, que tots els que tingueu, pues, no sé, un cert sentiment de música, que agarreu i feu les cançons de Mona, participeu en les cançons de Mona i col·laboreu en una cosa que realment és centenària, són 2 segles. El segle XIX, el segle XX i el segle XXI que estem, per tant, escolta, una cosa que és important i que pot tindre continuïtat. I crec que seria una cosa bonica. Així que, com ha dit Mado, vos conviem a tots a participar. Fins el dia 22 a la 1 del migdia teniu per presentar els treballs i després, el dijous, en la Casa de la Cultura, en el Saló d'Actes, tenim la presentació, en el qual sabeu que és guanyaós del primer premi i dels 2 exèrcits tenen que representar la seva cançó. I és un acte molt bonic, des de l'ego, que venen col·legis, venen associacions, ve públic en general, se plena i és un acord, des de l'ego, que és una manera de continuar tenint les nostres tradicions i perllongant-les en el temps. Així que vos esperem que vingueu aquests dies, que participeu i que naturalment continueu participant i fent que s'allarguen les tradicions de la Mona.